L'important és entendre el missatge de rerefons, que és el que hem fet avui, que és parlar d'unes bases molt fonamentades de lo que és la cuina catalana, ja sigui per fer arrossos o sigui per fer una altra cosa. Aquest respecte a la cultura, que al final és una cosa que és cultura i és un dels grans pilars de la nostra cultura. Suposo que per ells és un referent i una jornada diferent, per tant suposo que molt positiu ha de ser. Nascut amb la família aparellada, que són una institució i és on he fet el gran aprenentatge. Néixer a la Font d'Europa és com néixer de debò a la Universitat de la Cuina Catalana. I per tant, del que estic més orgullós és d'allò que jo no he fet, que he tingut la sort de néixer allà, de caure allà, i avui vinc a explicar-vos els valors que m'han transmès tota la meva família. Molt xulo poder que el pa tingui un altre protagonisme, no? Que és la meva àrea, dins de la gastronomia, a més amb una taula rodona, amb molta gent, vull dir, no és una cosa anecdòtica aquesta vegada, i més quan és amb alumnes, vull dir, amb els futurs cuiners dels següents 30-40 anys, que productes com el pa i masses fermentades doncs els comencin agafant tant d'importància. Això és xulíssim, superalegre. La verdad que estoy muy contento porque es parte de una experiencia para hablar con la gente de aquí, hablar de mi cultura o mi filosofía, que a veces no sé, había dado una influencia, ¿no? És el més important, no?, per a mi. Sí. Jo que m'agradaria és que no li feu gaire cas, perquè si no em prefereixo gent que vinguin a fer fricandó, no sushi. Que necessitem cuiners que vinguin a fer fricandó, vale? No ho sentiu, eh? Fricandó, restaurants de sushi. Sí. No. Penso que els ajuda a tenir inquietuds, curiositats, a conèixer-se després, no?, a les seves cases, a tastar el que fan i a créixer professionalment.